iniciatives que el que busquen és la comoditat dels clients i sobretot pensant en els col·lectius més vulnerables, com som els sanitaris. En este cas, i per parlar d'aquestes iniciatives, contem a l'altra banda del telèfon amb Pau Pérez Rico, Relacions Externes del Cort Inglés. Moltíssimes gràcies, senyor Rico, per atendre'ns. No falta més. Bona nit. Algun problema a través de lo que és la connexió via videotrucada. Anem a veure si podem retornar o tindre-lo a través de telèfon per tal que ens comente aquestes iniciatives de les que parlàvem. I se foment o i si privilegi pel tot el que estan fent dels sanitaris a l'hora de fer la compra. Sí, i mireu, en el Cort Inglés som molt conscients que estem vivint una situació molt especial, una situació d'especial dificultat i hem pensat que una manera d'atendre a la societat i de millorar l'atenció que mereixen certs col·lectius és el moment de fer-ho ara, no esperar-se a més avant. En això... I les persones majors, les persones de més edat, necessiten i ens convé molt tindre una ajuda especial, una línia de caixes específica per a ells, un horari on tindran una prioritat absoluta i també els ajudarem, estem ajudant-los ja, en la recollida i l'empaquetatge de les compres que fan. I el mateix podem dir del col·lectiu sanitari, és un col·lectiu que està treballant moltíssim, que és digne d'aplaudiment i de fet tots els dies estem veient-nos en les nostres ciutats com la gent se volca en ells i no podíem fer-ho d'una altra manera que buscar una priorització, facilitar-los la compra, que ho tinguin més fàcil perquè no tenen temps. Estan hasta el cap de faena aquests dies i no disposen de facilitats per a tindre la compra. Entonces, estem donant-los ja aquelles gerències d'hospital que els interessa el tema, un telèfon i un correu electrònic per a fer les seues compres, les seues necessitats, i a partir d'ahí portem la compra a casa del personal sanitari i els oferim gratuïtament aquest servei de portar la compra a casa. Hem parlat dels sanitaris, dels majors col·lectius vulnerables, però també els caixers, els que estan ahir al supermercat, també és un col·lectiu del que últimament s'estem recordant perquè estan ahir al peu del canó. Esteu rebent i seus reconeixements dels clients, del vostre públic? Pues mira, la veritat és que és molt emocionant, Amparo, pertanyer a un col·lectiu, jo no estic en primera línia de combat, com podràs imaginar, però sí que hem de reconèixer el magnífic treball que està fent el personal del Cort Inglés, que està en el supermercat, complint un servei públic, perquè ara no és una altra cosa, i facilitant a la gent els aliments i els productes de primera necessitat. A tot el món ens dona una miqueta de por el coronavirus, és cert, i la veritat és que ells estan ahí fent-ho de manera molt animada i posant bona cara al mal temps. Això ha fet, he tingut moments que la veritat són molt emocionants, de veïns que s'han dedicat a aplaudir, s'han dedicat uns magnífics aplaudiments al personal l'altre dia, per exemple, al personal del Cort Inglés d'Avinguda de França, quan tancaven les portes a les 8 de la vesprada, i vinga l'aplaudiment i vinga l'aplaudiment. Ho hem vist també en el transport, la gent que va portant a casa les compres, i que són rebudes a voltes en un fort aplaudiment i una mostra de reconeixement de la societat cap al treball que també aquestes persones, aquests companys nostres, estan fent. I la veritat és que se sentim molt orgullosos.
Moltíssimes gràcies, senyor Pau Pérez Rico. I nosaltres es sumem també a aquest aplaudiment d'aquestes persones, d'aquests treballadors que estan proveint-nos d'allò que és de primera necessitat. Moltíssimes gràcies i enhorabona per les iniciatives. Moltes gràcies i no voldria deixar de dir que vosaltres, els periodistes, també esteu en primera línia de combat i fent contra el coronavirus i fent un magnífic treball en aquests dies. Eh? S'agraeix. Que també se mereixeu el nostre aplaudiment. Moltíssimes gràcies, senyor Pérez Rico.